Catalunya afronta en aquest 2025 un dels reptes socials més greus i estructurals, la crisi de natalitat. Segons les darreres dades publicades per l'Institut d'Estadística de Catalunya, a l'IDESCAT, l'any 2023 es van registrar només 54.217 naixements, una xifra que representa una caiguda del 3,8% respecte a l'any anterior i que situa la taxa de natalitat en 6,81 per cada 1.000 habitants. El descens és generalitzat. Els naixements de nens han baixat un 4,5% i els de nenes un 3,1%. Aquesta davallada consolida una tendència que s'arrossega des de fa més d'una dècada i que, segons els experts, reflecteix un problema estructural. L'evolució històrica ho confirma. Després d'un pic màxim de naixements a Catalunya l'any 2008, amb prop de 90.000 infants nascuts, el descens ha estat constant i ininterromput. Però també des de la crisi financera de 2008, la natalitat no ha deixat de caure. La precarietat laboral i les dificultats d'accés a l'habitatge són factors que dissuadeixen moltes parelles joves de tenir descendència. Aquest context s'agreuja si es té en compte l'elevada esperança de vida al país, superior als 83 anys en l'actualitat, i la falta de relleu generacional. Amb una taxa de fecunditat situada en 1,21 fills per dona, Catalunya se situa molt per sota del llindar mínim de 2,1 fills que garanteix el reemplaçament generacional. El model actual de benestar continua delegant a les famílies i especialment a les dones la responsabilitat de la criança sense una xarxa pública suficient. L'endarreriment en l'edat del primer fill, situat en els 31,7 anys de mitjana, redueix també la probabilitat d'un segon naixement. Les raons d'aquesta crisi són múltiples, però convergeixen totes en una mateixa idea: la manca de condicions de vida dignes i estables. L'habitatge és car, cada cop més inassequible. La feina és inestable, parcial o mal pagada. Els serveis públics de suport a la criança, com les escoles bressol, són escasses o massa cares. I tot això, a més, es combina amb un model de benestar mediterrani que delega en les famílies, especialment en les dones, la responsabilitat de cuidar tant els infants com la gent gran. En aquest context, el projecte de tenir criatures esdevé un luxe o directament una càrrega inassumible. Els experts coincideixen que no hi ha una solució màgica, però sí una direcció clara. Calen polítiques estructurals i valentes que garanteixin l'accés a l'habitatge, la seguretat laboral i un sistema públic de suport a la criança. És fonamental expandir la xarxa d'escoles bressols públiques, equipar i allargar els permisos de maternitat i paternitat i garantir la protecció laboral de les mares. També calen polítiques d'emancipació per a joves que permetin abandonar la llar familiar abans dels 30 anys, com passa a molts països del nord d'Europa. Altres països, també com França, per exemple, mantenen taxes de fecunditat de 1,83 fills per dona i ho fa gràcies a polítiques públiques actives, com escoles bressol gratuïtes, prestacions per a fills i permisos parentals remunerats. Les conseqüències d'aquesta crisi a Catalunya a curt termini tindran pes en el sistema de pensions, el qual quedarà descompensat, perquè hi haurà massa població gran i molt poca població activa per sostenir-la. A mitjà termini es reduirà la capacitat productiva del país i es podrien agreujar les desigualtats socials. I a llarg termini, Catalunya podria veure minvada la seva estructura social, amb pobles buits, escoles tancades i un envelliment que tensionaria els serveis socials. Així doncs, com podem veure, la davallada de la natalitat a Catalunya reflecteix una crisi estructural vinculada sobretot a la precarietat vital de les generacions joves. Sense polítiques públiques valentes, el futur demogràfic de qualsevol país és incert, i en països petits com Catalunya cal més que mai crear polítiques públiques i socials que garanteixin la reversió d'una de les tendències més preocupants de la societat catalana.